Bon vespre, falta una hora i mitja perquè entrin en vigor noves restriccions de mobilitat al centre de Sant Antoni, a l'Eixample de Vila, i a quatre barriades de Palma que depenen de l'àrea de salut d'Arquitecte Bennassa. S'hi aplicaran les mateixes limitacions que ja pateixen des de fa una setmana altres quatre barriades més de la capital. Això el mateix dia que s'han anunciat més recursos per descongestionar els centres de salut. També a Palma s'habilitaran noves unitats per fer proves PCR. Són dues a Sant Dureta i dues més al Palau de Congressos. A totes les illes hi ha hagut 317 positius més de coronavirus en 24 hores, més del doble de contagis que de curats, perquè s'han donat 148 altes mèdiques. També hi ha una mort més amb Covid-19. Pel que fa a la residència Vell Entorn de Solla, ja en són 111 els casos positius, 82 usuaris i 29 treballadors. La fusió de CaixaBank en Bankia crearà el major banc d'Espanya amb més de 20 milions de clients. Però a les illes aquesta operació obre moltes incògnites, incerteses sobre el futur dels treballadors i també pel servei que rebran a partir d'ara els clients. Francesc Antic es perfila com a nou president de l'autoritat portuària. La intenció és aprovar en el Consell de Govern de dilluns que ve la proposta de nomenament de l'expresident del govern. A principis del mes de setembre, Joan Gual de Torrella va ser destituït d'aquest càrrec arran d'unes presumptes irregularitats en la concessió d'amarraments. I també noves restriccions a Madrid. Es limita l'entrada i la sortida a 37 zones sanitàries. Es fixa un màxim de 6 persones a les trobades i els parcs queden tancats. Unes 850.000 persones es veuran afectades per aquestes mesures. Dilluns, Pedro Sánchez es reunirà amb la presidenta de la comunitat per abordar la situació.